Hola, bonicors! Avui és Sant Valentí, una festa que no és nostra i que és un poquet comercial. Però avui veurem les maneres d'expressar l'amor. En primer lloc, tenim amar. En el meu entorn, amar no és d'ús habitual, però hi ha molts valencians que l'utilitzen. Jo ame, tu ames, ell ama, o ella ama. Probablement per similitud amb el castellà, solíem utilitzar-ne més la segona, voler. Voler pot expressar amor, o també amistat. Et vull molt. Este et pot adoptar formes diferents segons la varietat dialectal. Et vull, te vull, es vull, el vull. I després, vull pot adoptar la forma vull, però recordeu que porta ell. I finalment tenim estimar. Estimar en un principi indicava estima, apreci. Amb la normalització lingüística sí que és de veres que últimament l'utilitzem més també per expressar amor. Però els principals en valencià per expressar l'amor eren voler i amar, segons les localitats. No obstant, és de veres que estimar ens ha deixat peces tan boniques com T'estime, t'estimo, t'estimo. que també és molt bonic. Això sense contar les expressions que expressen l'amor. Te vull més que... Quin verb soleu utilitzar per expressar l'amor i quines expressions coneixeu per a dir que voleu molt a algú? Au, cacau.